La crisi sanitària per la Covid-19 ha comportat també una altra d'econòmica i social, que ha fet incrementar la pobresa severa i ha diversificat el perfil de l'usuari de les famílies sense recursos. I el futur no és esperançador, atesa la durada de la pandèmia. Així es desprèn de l'informe elaborat per Càritas a través de les dades facilitades de 550 entrevistes telefòniques realitzades entre abril i maig a tot Catalunya en llars ateses per aquesta entitat. Un 65%, gairebé dues de cada tres famílies catalanes, està per sota del llindar de la pobresa, és a dir, amb un ingrés per persona inferior als 457 euros. La pobresa severa en tan sols dos mesos ha augmentat en un 15,5%. Aquest informe el que ens mostra és que la gent que ja estava empobrida, la gent que tenia més precarietat, aquest impacte és especialment cruel. No? Clar, si veníem d'un informe que ens deien que la societat catalana hi havia 1,5 milions de persones en el col·lectiu, no?, de l'exclusió social, que això volia dir una persona entre cinc, doncs en el que fa a la gent atesa per Càritas, la Covid, diguéssim, que s'hi posa les botes, no? A més, un 68% de les persones ateses per Càritas a Catalunya estan a l'atur, quan abans del decret d'estat d'alarma era d'un 47%, creant així un nou perfil d'usuari. També persones que no havien vingut mai, gent que tenia feines normalitzades, que s'han quedat a les portes d'un ERTO esperant cobrar, això també ho sabem tots, no? Hem hagut d'ajudar més d'una família que encara està esperant a cobrar un ERTO, no? I a mi em consta que això també ho ha percebut la pròpia administració, vull dir, hi ha gent que no havia demanat mai ajuda i s'han adreçat a l'administració pública també cercant suport. Jo crec que la Covid, no sé si ho puc dir així, no? Però ha ajudat a molta gent a prendre una mica de consciència de lo vulnerables que podem arribar a ser, no? La Covid-19, però, s'ha acarnissat amb els col·lectius en situació administrativa irregular, sense ingressos en l'economia submergida i sense optar a cap tipus de prestació. I això es tradueix en que una de cada quatre llars ateses per Càritas no té cap tipus d'ingrés econòmic. S'ha produït un augment d'ajudes per frenar l'emergència habitacional, ja que un 49% de les famílies ateses per Càritas té dificultats per pagar el lloguer o la hipoteca i un 45% per fer front als subministres. La pandèmia també ha provocat que moltes famílies hagin deixat de comprar medicaments i aliments especials i, per culpa del confinament, que augmentin els conflictes a casa, els casos d'ansietat i les desigualtats educatives per l'increment de la bretxa digital. Este es uno a todos los guanyadors y como se llama...